poc de revista. Sols un poc de revista. Hola a tots, hola a totes. Avui anem a parlar d'un tema molt important en l'actualitat. Este tema són les falles valencianes. Així sí. Vinga, anem a començar. Les falles són la festa més important i més divertida per a molts de nosaltres. Comença un 15 de març, amb l'anomenada Cridar, i acaba el 19 de març amb la crema de tots els rinots, totes les figures de les falles valencianes. Així sí. Segons el marquès de Cruïlles, les falles valencianes van ser iniciades per el gremi de fusters, on cremaven en la vesprada del dia del seu patró, Sant Josep, en una foguera de purificació. Van cremar les borumballes i els trastos sobrants, fent una neteja dels tallers abans de l'entrada a la primavera. Però bé, anem a veure. Millor si s'explica les falles amb un vídeo. Així sí. Anem a explicar les falles amb un vídeo. Així sí, vinga, anem a explicar. Vols gaudir com mai ho has fet? Tastar nous sabors? Anar a les millors festes i escoltar la millor música? Aleshores, no saltes aquest anunci. Segueix amb nosaltres. Els músics estem preparats per fer-li front a qualsevol adversitat. Sí, se podria dir que som poliinstrumentals. Els músics som gent molt seriosa. Parabrisa, limpio parabrisa. Vale, ¡Mistela! Jo crec que mai m'he bufat tocant. Els músics mai són fets. Pot ser mai. Els músics donen festa a les falles. I sense festa no n'hi ha músics i sense músics no n'hi ha festa. Bon dia, Maria. Bon dia. Estem ací en una de les primeres artistes falleres d'aquesta organització. Així és. Quant temps dediqueu a fer aquesta obra d'art? Doncs els artistes fallers dediquem més o menys un any sencer per a fer els monuments que es planten en falles i per a sorprendre als visitants i a les nostres seccions. Molt bé, molt bé. Vine per ací, per favor, que vaig entrevistar-te a tu també. Hola, Àlex. Bon dia. M'agradaria saber quines persones intervenen en la vostra tasca. En la nostra tasca intervenen infinitat de persones. Entre elles estan els escultors, els fusters, els escenogràfics, etc. que coneixen, com no, la nostra tradició valenciana. Bona vesprada, estem ací a la plaça de l'Ajuntament i tenim ací a dos estrangeres. I què és el que més us agrada de les falles? El menjar, no? I la beguda, i la festa. Ai. I són les vostres primeres falles? Us estan agradant, no? Què us pareixen les falles? Així estem en l'ofrena de l'Hora dels Orells, un dels actes fallers en la Setmana de les Falles. I pues es tracta de posar, totes les falleres posen un ram cada una a la Mare de Déu. Així podem veure com les falleres i fallers li donen els rams de flors a la Verge. Així és. Doncs estic veient ací una xica que veig que està menjant bunyols. Hola, com et diuen? Hola, bon dia, soc Marta. Em puc sentar? Clar que sí. Bueno, conta'm, per què estàs menjant bunyols? Perquè està molt bo i és un menjar molt típic d'ací, a les Falles. Veritat que sí? Mireu, bon dia. Avui estem en la Mascletà, dia 19 de març. Estem amb el pirotècnic Sabrina
Hola, bon dia. I anem a fer unes preguntetes. Des de quan dus amb aquesta tradició de les mascletes? Pues veu de família, el meu avi i el meu pare han sigut pirotècnics i des de xicoteta he vist pues, aquesta feina que no sé, que és tan important en les falles. De fet, jo de xicoteta li tenia por a les mascletes, als petardos en general, però estic molt orgullosa i avui anem a fer una mascleta molt bona. Doncs què és el que anem a escoltar? Què és el que anem a veure avui? Pues no vull donar molts indicis, però, com es diu en anglès, spoiler, però va ser molt espectacular i al final va ser el millor. Doncs connectem. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta! Dóna-li el seu temps. Com està aquest xocolata valencià? Sí. No hi ha més? No hi ha més xocolata valencià? No hi ha més? Com? Que estem en directe? No, així no, Les falles han sigut resumides en aquest meravellós vídeo. Ara sols te toca a tu vindre a València i disfrutar amb tots nosaltres d'aquesta meravellosa tradició. T'esperem.